Hola! Una setmana més, des de la llibreria Les Voltes, tenim ganes d'explicar-vos algunes de les novetats que ens han anat arribant i que tenim ganes de que també llegiu i compartiu amb nosaltres. Sense gaires dilacions, comencem amb una novetat, no de les més recents, però sí que l'hem llegit fa poquet i que tenim ganes de compartir. És aquest El festí de Babet, d'Isaac Dinesen, que edita Viena, en aquesta col·lecció dels petits plaers, que ja en som fans, com molts de vosaltres. Aquest és un d'aquests llibres que realment fa honor al nom de la col·lecció i que ens permet assaborir-lo amb tots els sentits, ja que, com indica el seu nom, doncs el centre de la història és un gran banquet. La història se centra a un poble costaner de Noruega, en una comunitat luterana, on dues germanes decideixen fer un banquet per honorar el seu pare, que era un dels pastors principals de la congregació del poble, que un cop ha passat un temps a la seva mort, doncs decideixen fer aquest gran banquet que el cuinarà la Babette, que és una dona francesa que elles van acollir uns anys enrere i que a canvi de permetre-li l'estada amb elles els hi cuina, perquè és una bona cuinera. No us en diré gaire cosa més, però sí que la Babette farà donarà una gran lliçó en aquest banquet i realment jo penso que aquestes poquetes pàgines condensen moltíssims missatges que l'autora, perquè signa Isaac Dinesen, però és un pseudònim de la Karen Blixen, ens vol dir moltíssimes coses. És una història que queda molt en la ment i que et va ressonant molts dies després d'haver-la llegida, així que us recomano molt aquest petit plaer, que és El festí de Babet. Més coses, perquè avui les recomanacions totes tenen un to de clàssic, així que seguint amb els clàssics, un dels meus de capçalera, que és Franz Kafka, arriba aquest a la colònia penitenciària amb una nova traducció de l'Anna Ponsoda, que l'edita Edicions de l'Ela Geminada, amb una versió que inclou unes il·lustracions de l'Aleix Font que són extraordinàries i que emfasitzen moltíssim el que és aquest text. És un text molt breu que va escriure Kafka el 1914, un moment per ell a nivell personal molt convuls, està a Europa a punt d'esclatar en la Primera Guerra Mundial. Ell trenca el seu primer matrimoni amb la dona que més s'ha estimat i condensa en aquestes pàgines alguns dels elements essencials de tota la seva obra i que l'ha fet cèlebre. En aquest cas és una exploració al màxim del concepte de culpa, del concepte de justícia, de venjança. És realment un relat molt tortuós, molt dur, però que té reflexions molt crues, molt vigents i que són necessàries en qualsevol societat, diria jo. I Kafka, a més, ho fa escrivint magníficament. Així que us recomano que us apodereu d'aquesta edició preciosa, d'aquest text tan breu i que us pot servir per entrar en aquest escriptoràs, per conèixer encara més la seva obra. Així que a la colònia penitenciària és una de les recomanacions guais d'aquesta setmana. Seguim amb clàssics, seguim a Europa i seguim en aquests anys tortuosos d'entreguerres. En aquest cas ens arriba La mort d'Ivan Illich, de Tolstoi, que recupera l'editorial Barsino amb una traducció de Francesc Payerols, que val la pena que destaquem que el que recupera Barsino és aquesta dicció en facsímil que va fer aquest traductor, que va ser el primer que la va recuperar del rus al català sense passar per cap llengua intermitja. I a més, l'edició inclou un estudi previ també molt interessant de l'Ivan Garcia. Tolstoi és un dels tòtems de la literatura universal, jo no us descobriré res, però aquest text en particular, La mort d'Ivan Illich, crec que sense menystenir Guerra i Pau ni Anna Karenina, aconsegueix, jo crec, la mateixa alçada a nivell literari, moral i reflexiu. És a dir, aquí Tolstoi busca de nou els grans temes de la humanitat, els grans temes que l'han preocupat amb ell com a persona i com a escriptor,
i ho porta doncs, també a màxims, com ha fet Kafka amb l'anterior llibre que us he parlat. Aquí Tolstoi torna també a aprofundir en els seus màxims en aquest relat més breu. Aquí trobarem doncs, un protagonista que ha assolit els seus estàndards que volia la societat, és un buròcrata que té una vida doncs, aparentment plena, però que cau en una malaltia. Això el portarà doncs, a haver-se d'enfrontar amb la mort i amb aquesta decrepitud física. I aquí Tolstoi es deixarà anar i ens s'enfrontarà amb això, amb els seus debats interns, amb els seus dubtes, amb les seves incerteses, i és meravellós, perquè jo considero que és un text dels que obre la porta en aquesta filosofia que s'ha anomenat tolstoiana, en què ell reflexiona doncs, això, està en els seus dubtes a peu entre l'ateisme i el cristianisme, i apareix doncs, la seva pròpia manera d'entendre la vida. Us recomano molt doncs, aquest text, que és La mort d'Ivan Illich. Així que va, que a més aquesta portada també és molt bonica. I no deixem els clàssics i no deixem Europa. El que passa que sí que ens mourem una mica. Aquí tenim un altre dels mestres escriptors de la nostra literatura, que en aquest cas és Stefan Zweig, ho edita Univers, i aquests viatges és una selecció de textos en què Zweig doncs, relata, explica els seus diferents trajectes que va fer amb tren a través d'Europa, des d'Espanya fins a Anvers, passa pels Països Baixos, fa ruta per molts llocs, per París, i clar, ens trobem de nou aquí en això, un període d'entreguerres, encara s'albira la Segona Guerra Mundial. Zweig era un home molt implicat en el seu temps, molt llegit i amb una voluntat sempre molt present en els seus llibres d'explicar-se i d'explicar el món que l'envolta i que el feia escriure. I en aquest cas doncs, és magnífic veure les descripcions que fa, no només descripcions allò de nivell fotogràfic, sinó també del que ell sent i del que ell capta del que estava passant en aquells moments a Europa. És realment doncs, una lectura que us recomano molt per això, perquè ens fa un retrat i és una manera d'acostar-nos també a aquesta Europa d'entreguerres. Així que teniu un nou Zweig per llegir. Deixant de banda aquestes 4 pinzellades de clàssics, avui també us voldria recomanar 3 novetats que ens han arribat de poesia. El primer poemari que us recomano és aquest Em faig nit fràgil, d'Oleguer Llongueres, que ha editat Galerada, i que també és un volum força especial. Per què? Doncs perquè Oleguer Llongueres va morir l'any 2009 i en vida no va publicar mai res. És a dir, va escriure durant molts i molts anys, ja ho veieu, des del 1969 fins al 2007, però mai va publicar res. És a dir, va tenir com a professió la literatura, és a dir, era professor de literatura i de música, i l'escriptura, en aquest cas de poesia o de petits escrits breus, era un tema bastant més personal que el mantenia a nivell no públic. I ha sigut el seu fill que en els últims anys es va decidir, parlant amb la família i això, de valorar a nivell literari els textos que havia escrit el pare i finalment decidir publicar-los. I jo crec que és un encert perquè realment a nivell literari són versos que valen molt la pena, s'agrupen en tres grans grups que varien a nivell formal, però que sempre són poemes dedicats sempre a una persona, a alguna enamorada en aquest cas. Són 3 amors i 3 grans grups de poemes i és una poesia que us recomano molt perquè és accessible, però alhora té diferents detalls interessants tant a nivell de forma com a nivell d'estil que la fan molt atractiva. Així que aquí teniu aquesta recomanació, Oleguer Llongueres, Em faig nit fràgil. El segon poemari que us vull recomanar i que també ens sentirem a parlar, suposo, és aquest Carita Club Editor, aquest Poemes de Nikos Kavadias, que ha traduït Jaume Almirall. Nikos Kavadias és un dels autors grecs més importants de la literatura i aquí ens ha anat arribant gràcies a les traduccions i edicions que n'ha fet Club Editor i sempre en format relat o novel·la, perquè és el que ell havia escrit, però ara també ens arriba en format de poesia. Nikos Kavadias era telegrafista i va viure gairebé sempre, la major part dels seus dies,
embarcat en algun vaixell. Per tant, tots els seus textos, ja siguin poètics com de prosa, estan empapats del mar, de pesca, de viatges i de tot el que això comporta, d'hores de solitud, d'hores de companyia només amb tempestes o amb onades o amb diferents sons dels vaixells. Tot això és el que hi ha en aquests poemes i, per tant, per airejar-nos i per trobar una mica aquest aire mariner o de viatges és una bona manera també de conèixer aquesta altra faceta de Nikos Kavarias. Així que aquí va. Aquí tenim la tercera recomanació poètica d'avui, que és, tornant a edicions Bàrcino, aquest Versos per vèncer, poesia de la Guerra dels Segadors, en aquest primer volum, que ha anat a cura d'Eulàlia Miralles. En aquest cas ens trobem en un llibre que és molt i molt rellevant, diria jo, que per això us el vull destacar. Per què? Doncs perquè és un recull de diferents autors, de diferents poetes catalans que en el seu moment van escriure poemes per exhortar o per animar durant la Guerra dels Segadors aquells que hi combatien i que alhora eren textos que es feien servir com a eina política. I realment llegir-los és transportar-nos a aquella època i entendre una mica el que es vivia tant a la ciutat de Barcelona com a Catalunya i el que es coïa a nivell social i a nivell polític. Per tant, és una porta a la història del nostre país molt i molt rellevant i, a més, hi trobareu també moltes notes bibliogràfiques i moltes portes que jo crec que us obriran la curiositat d'intentar saber més del que passava en aquella època. D'entremig d'aquestes poesies és d'on neix, per exemple, les lletres de l'himne dels Segadors, així que hi trobareu també textos que segurament que us ressonaran. I res, aquí, aquesta nova recomanació, Versos per vèncer. Per acabar, només una última pinzellada, en aquest cas dedicada a un altre segment de lectors que a vegades també m'agrada tenir en compte. En aquest cas és un llibre infantil juvenil que es diu Viure, que ha editat Pagès Editors en el seu segell de Nandibú. És un text que ha escrit la Maria González Reyes i que ha il·lustrat la Virginia Pedrero, i és un text que em costa una mica ubicar a nivell d'edat perquè jo el recomanaria a tothom. Sí que seria per adolescents, per joves, no? A partir de 12 anys jo el recomanaria a tothom. Per què? Perquè en aquest títol tan generós i tan universal és bastant fidel al que és aquest llibre. Hi trobareu petits textos que es poden llegir totalment saltats, no és un text seguit, sinó que són petits fragments que et conviden a la reflexió sobre diferents temes que conformen això que en diu el títol Viure. Per tant, és com gairebé un text en prosa, però que es podria considerar fins i tot filosòfic. I trobo que en aquest sentit no hi ha gaire material accessible per a joves i, per tant, és un llibre molt bonic i que crec que us pot aportar moltes coses bones a tots. Fins aquí les recomanacions d'avui. Recordar-vos que tant aquest vídeo d'avui com tots els anteriors els trobareu al nostre canal de YouTube, que tots els llibres també els podeu adquirir a través de la nostra llibreria online, que és llibrerialesvoltes.cat, i que la setmana que ve hi tornem. Moltes gràcies!